germanes, el 18 de febrer vam viatjar cap a Mequinensa, un poble que està a Zaragoza, més concret a la Franja d'Aragó. Vam anar allà pel simple fet de veure com era el poble del llibre que vam llegir el segon trimestre, el Cafè de la Granota, i a més per veure on va néixer el seu autor, Jesús Moncada, i per veure on es situava tots els contes que va fer. Vam visitar les mines, ja que les podem relacionar amb bastants dels contes que vam llegir al Cafè de la Granota, com per exemple Amor fatal, en Decúbit Supí, on el protagonista del conte és propietari d'una mina de lignit. Antigament, els treballadors o la població de Mequinensa treballava de sirgar. Sirgar el que feia era traslladar via una barca pel riu Ebre per traslladar el carbó que s'extreia de les mines, com ja he dit abans. Durant la visita al poble vell de Mequinensa vam veure les runes del poble vell, on es trobava l'església, on es trobava els escenaris del llibre del Cafè de la Granota i on l'autor havia viscut a la seva vida. Com vam veure, per exemple, la casa de l'autor, de Jesús Moncada, vam veure l'església on, durant un capítol del llibre, un conte del llibre, Els delfins, en Miquel era el primer a donar el condol als familiars dels morts. També vam veure on se situaria la botiga de l'Adelaida, a sobre d'un carrer, i on hauria baixat el barril de sabó, el conte del barril de sabó mort.